Aquest divendres ha tingut lloc una assemblea de delegats i delegades de Comissions Obreres del Vallès Oriental Maresme, a l'IES Antoni Comella, de Granollers. A l'assemblea ha intervingut Ovidi Huerta, secretari general de la Unió Intercomarcal, Joan Carles Gallego, secretari general de Comissions de Catalunya, i Paloma López, secretària d'Empleo i Migraciones de la Confederal. Motivada per la greu situació econòmica que estem patint en el món del treball, l'Assemblea ha tingut com a objectiu explicar el desenvolupament de les últimes negociacions estatals i analitzar les propostes de Comissions Obreres al voltant de la negociació col·lectiva i la contractació, entre d'altres. Durant el transcurs de l'Assemblea, diversos delegats i delegades ens han fet la seva valoració sobre la previsible reforma laboral que aplicaria al migdia al govern del Partit Popular. Finalitzada l'assemblea, Joan Carles Gallego, Ovidi Huertas i Paloma López van fer una valoració.
Gracias.